L'espai Antoni Miró Peris presenta l'exposició Exploradors del Temps, un recorregut divulgatiu i fotogràfic per la història de l'estudi de la meteorologia a Catalunya. Són 17 plafons que expliquen com s'observava l'evolució del clima en el passat, des del segle XVIII fins als nostres dies. L'exposició destaca les persones pioneres que van impulsar l'interès per conèixer i recopilar les dades sobre els canvis del temps al territori. Una part dels plafons informatius estan dedicats a la climatologia, al canvi climàtic i al desenvolupament sostenible. L'exposició està organitzada pel grup d'investigació GAMA del Departament de Física Aplicada de la Universitat de Barcelona. La mostra es pot visitar fins al 27 de juliol.